Hola a tothom, benvinguts. Som aquí per demanar la derogació del decret llei 16-2019 i la moratòria de tots els projectes clarament insostenibles. Aquest acte està organitzat conjuntament des del GPEC Ecologistes de Catalunya i Unió de Pagesos. També comptem amb el suport de la plataforma Territori Sostenible del Camp i Xarxa Sud. Moltes gràcies. Al costat nostre tenim la companyia dels tractors d'Unió de Pagesos que han vingut a donar suport amb aquest acte. Moltes gràcies i un aplaudiment per ells. Recordeu mantenir la distància de seguretat, si us plau, entre les persones que som aquí, és molt important. Per tant, us demanem la col·laboració de tothom. A continuació, parlarà el Xavi Jiménez, el president del GPEC-EDC, i a continuació parlaran també de Unió de Pagesos, de Xarxa Sud i de la Plataforma Territori Sostenible del Camp. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, gràcies per haver vingut. Sabeu que avui hi ha actes de protesta per tot el país. Tenim aquí l'acte de Reus, però també tenim ara en aquests moments un acte a Gandesa, a la tarda un acte a Falset, però a banda d'aquests tres actes de les nostres comarques, tot el país avui està mobilitzant-se, tot el país avui està protestant. És bàsicament el reflex del sentit del país davant del model d'implantació d'energies renovables que està promovent el país i que està promovent el govern i que té l'aval del Parlament. Això és important de recordar-ho, perquè hem d'exigir a aquells que han creat aquest daltabaix que ho arreglin. Sabeu que és un tema que no ens afecta uns o altres, sinó que ens afecta a tots. De projectes en tenim de punta a punta del país. Sí que és veritat que a casa nostra, les Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, el sud de Lleida, les Garrigues, la zona de la Conca, són les zones més afectades, però arreu del país hi ha projectes que intenten implantar-se en llocs d'alta vàlua natural, paisatgística, agrària, creant impactes importants sobre el paisatge, sobre les economies agràries, sobre els espais naturals, sobre la biodiversitat. Perquè us dongueu una idea de l'estat de la qüestió, de la dimensió de la tragèdia. A data d'avui, a Catalunya s'han presentat 133 projectes de centrals eòliques, 133. I s'han presentat 320 projectes de centrals fotovoltaiques, 320. D'aquests, pel que fa a eòliques, tenen el vistiplau inicial de la Generalitat 62 projectes. I pel que fa a fotovoltaiques, tenen el vistiplau inicial de la Generalitat 156 projectes. Molts altres estan pendents encara de valoració. Recalco, vistiplau inicial, no vol dir res, no hi ha res aprovat, però sí que ens dona idea de la magnitud de la tragèdia, perquè penseu que tots aquests projectes suposen afectació de mils i mils d'hectàrees, molts mils d'hectàrees, però a més, penseu que aquests projectes no només són les plaques solars o els aerogeneradors, són centenars de nova línia elèctrica que hem de construir, són grans transformacions als espais agraris i naturals, amb obertura de grans vials per accedir a zones verges de les nostres muntanyes, perquè penseu que aquests aerogeneradors tenen 200 metres d'alçada els que volen instal·lar ara, i penseu que les pales s'han de transportar de forma unitària, no es desmunten, és una sola peça. Per tant, imagineu-vos quins vials hem d'obrir en aquestes muntanyes per permetre que tràilers transportin aquestes màquines al cor d'aquestes muntanyes. Per tant, l'impacte que es vol o que es provocaria seria d'unes magnituds inimaginables. Volem recalcar que no ens oposem a les renovables, i això ho volem deixar ben clar, però sí que ens oposem, i ho diem ben clar també, amb aquest model. I per tant, ens oposem amb aquests projectes que se'ns volen implantar al territori. Penseu que a Catalunya, per donar quatre dades, tenim 29.000 hectàrees de polígons industrials.
Tenim uns quants milers d'hectàrees, i quan dic uns quants vol dir molts milers d'hectàrees, de zones periurbanes degradades, de zones d'activitat portuària, de zones de concentració d'infraestructures, o sigui, zones degradades amb potencial per fer energia verda. Sabeu quants projectes hi ha en aquestes zones? És molt fàcil de comptar. Zero. No hi ha cap projecte en aquestes zones. Cap ni un. Zero. Per què? Perquè els terrenys són més cars. És més car llogar terreny industrial que llogar terreny agrícola o d'espais naturals. I com que la Generalitat els hi permet que puguin anar als espais naturals i als espais agrícoles, les empreses que fan? Van a abaratir costos, van a buscar els terrenys baratos. A abaratir costos, augmentar beneficis. Penseu que són les empreses, sempre. Moltes són les grans corporacions energètiques, Iberdroles, Naturgis i companyies. Aquelles que cada any fan els còmputs dels mils de milions de guanys, volen seguir guanyant a costa dels impactes sobre el territori, sobre els paisatges, sobre la gent que viu al món rural, sobre la pagesia. Vale? O sigui, no diem no a les renovables, però sí que diem no a aquest model. I sí que diem que Catalunya té potencial per fer energia de forma sostenible. I exigim a qui ha fet aquest desgavell, que és la Generalitat, amb el vistiplau del Parlament, perquè no recordem que el decret 16/2019 va ser avalat i aprovat pel Parlament de Catalunya, amb aquests que han creat aquest desgavell, els exigim que el resolguin. I per tant exigim que deroguin el decret 16/2019. Exigim que creïn una moratòria, que apliquin una moratòria, però real i efectiva, a tots aquests projectes que estan tramitant. I exigim que comencin a treballar per una transició energètica real, basada en les renovables, basada en la sostenibilitat, que sigui participativa, que sigui democràtica, que sigui compatible amb la preservació dels espais agraris, els espais naturals, la biodiversitat, la vida en el món rural. Per tant, exigim que això es faci ja. Estem a punt de veure la constitució d'un nou govern. Per tant, amb aquest nou govern li hem d'exigir que com a primera mesura posi fre a aquesta situació. Nosaltres ens hem reunit amb els diferents partits polítics. Ens hem reunit amb el futur president de la Generalitat, en Pere Aragonès. Tots en reconeixen el desgavell. Tots en reconeixen que el decret 16/2019 està provocant problemes importants del territori, que ningú s'ho pensava que passaria això. Tots ens ho reconeixen, però ningú fa res per solventar la situació. Ningú agafa el tema per la seva base, per la base de la qüestió, ningú fa el primer pas per derogar el decret. Tothom ens diu que sí, que aquest decret és un desgavell, però ningú proposa la derogació. Per tant, nosaltres avui fiquem el nostre granet de sorra per exigir al govern, al Parlament, que aturin aquesta situació insostenible. Avui és un acte que fem aquí. Penseu que bé, els propers caps de setmana, les properes setmanes, es aniran plantejant altres actes que ja es faran públics, però el tema és que hem d'apretar, apretar, apretar. Apretar perquè això es resolgui. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Xavi. Ara donem pas a Unió de Pagesos, que parlarà Pere Guinovart. Endavant. Molt bon dia a tothom. Nosaltres diem així no. Així no. Energies renovables sí, així no. No podrem admetre en altres que l'espai natural ni que cap pagès en aquests moments hagi de deixar la seva activitat a causa d'uns quants especuladors que venen, que no són aquests que venen a oferir els 1.200 o els 1.300 euros per hectàrea, sinó que són les grans indústries elèctriques les que venen a destrossar el nostre territori. Ens han declarat la guerra. Així ho deia un company de Girona. I davant de la guerra només ens queda la lluita. La lluita perquè deroguin aquest decret que van aprovar el Parlament de Catalunya i que la prepotència del senyor Damià Calvet i del senyor... No em surt el nom, és igual. Del senyor Damià Calvet i el d'Indústria, d'aquests dos senyors que en aquests moments estan defensant les energies renovables, no pel territori, sinó per les seves butxaques, per les portes giratòries,
i pels polítics que encara estan a les portes giratòries, i la prova de tot això és que molts consellers d'Agricultura i persones de l'administració anterior són la que van a veure els pagesos perquè es posin les plaques i els parcs eòlics, nosaltres diem no. Nosaltres entenem que hi ha una energia renovable possible, pactada amb el territori, que en aquests moments no s'ha fet. Creiem que el decret l'han de derogar. No n'hi ha prou en dir que això és un desgavell, tant el propi Aragonès com el propi Parlament, que és un desgavell, però si no el desgavell no s'hi posa fil, les coses continuen. El company deia tots els projectes que estan aprovats. Nosaltres, la Unió de Pagesos, des del primer dia hem presentat al·legacions a tots els plans, del primer fins a l'últim, perquè nosaltres així no ho volem. Nosaltres entenem que hi ha d'haver una modificació del decret urbanístic perquè se puguin posar plaques a totes les zones urbanístiques, que això en aquests moments a molts llocs encara no es pot fer. Entenem que es tenen que aprofitar tots els teulats dels sòls industrials, que és el lloc allà on se podria posar. Entenem que hi ha llocs que es podrien fer drets de rompuda i no de fa sòl agrari que malmet el territori, sinó zones on es podria posar plaques, però com que té més cost, aquests senyors no ho volen fer. Però entenem també que el surt ja en té prou. El surt té la riera de la Selva contaminada, els pous contaminats, tenim l'abocador de Tivissa, tenim les nuclears, tenim el parc eòlic, què hem de tindre més? Com no parlarem de despoblament al territori si no es fa res pel territori? Qui creu en el territori i en el nostre país? Qui vol fer un nou país així? Nosaltres no el volem, un nou país així. Nosaltres volem gent al territori que tingui la igualtat d'oportunitats que té qualsevol persona de ciutat. I no s'entén que a l'àrea metropolitana hi hagi 8.000 hectàrees que es podria posar energies renovables que no afectarien a ningú. I és allà on se produeix l'energia, i que aquestes 8.000 hectàrees no hi hagi ni un sol parc. I només hagin pensat en el sur, només han pensat en el territori, només han pensat amb els pagesos, que prou malament ho estem passant, tots els sectors de producció, i d'això n'abusen. Abusen que els preus siguin baixos perquè molts pagesos no tinguin cap altra solució que llogar les terres i abandonar les terres de tota la vida. Però això no va de nosaltres. Això no va només de nosaltres. La gent del món rural som tots, des dels pagesos a la gent que hi viu, que s'hi guanya la vida, des dels paletes, els fusters, els metges, les escoles, tots som món rural i creiem que ens hi hem d'implicar tots en aquesta injustícia, tots, i han de començar pels alcaldes de cada ajuntament dels nostres territoris. No hi pot haver cap alcalde que digui sí a aquestes energies, a aquest model. Cap ni un, perquè aquest model va contra el nostre país. I no em cansaré de dir, volem un país equilibrat, amb igualtat d'oportunitats, en què els nostres fills d'aquest país puguin continuar si volen fer de pagès, que tinguin l'oportunitat de continuar. Sabem que a vegades diuen no hi ha joves, però és què es fa, quines polítiques agràries es fan en aquest país perquè els joves continuen a les explotacions de casa nostra quan tan sols tenim impediments? Quan parlen de la Catalunya buida, d'aquests territoris, del Priorat, de la Conca, de la Terra Alta, de les rentes més baixes, i se n'omplen la boca, i ara l'únic que ens proposen per acabar de que no quedi ningú als nostres municipis són unes energies renovables que en aquests moments no acceptarem. Els carrers són nostres, però els camins dels nostres municipis són nostres. Qui coneix més bé el nostre territori som els pagesos. Qui coneix més bé el territori per dir que no passaran som els pagesos. I si els pagesos i el món rural ens ho creiem, si la societat civil s'ho creu,
Nosaltres tenim la força entre tots per poder-ho paralitzar. La gent que som al món rural per si sola, sabeu tots que no ho podem fer, però si us sumem tots, els que aneu el diumenge a passar el diumenge a casa dels vostres pares o a passar el diumenge per veure encara el poc espai natural que ens deixaran aquesta gent i disfrutar de l'espai natural de les muntanyes de Prades o de tot el nostre entorn, doncs us necessitem que hi siguem tots. Per això us demano que us impliqueu, que ens impliquem, que demaneu als vostres alcaldes que s'hi impliquin, que el Consell Comarcal s'impliqui i que entre tots fem la pinya perquè puguem derogar el decret i ens assentem per fer un plantejament d'energies renovables que nosaltres he començat dient que no, que així no, però sí a la negociació, perquè les energies renovables és, en aquests moments ens fan creure que és el futur, nosaltres ja ens ho creiem, però d'aquesta manera no. Posem-hi ganes, això comença ara, penseu que durarà molt de temps, durarà molt de temps, no s'acabarà amb una moguda, sinó que hi hauran d'haver moltes mogudes a molts municipis on ja tenen més del 36% de l'energia renovable en molins. I no es parlo al Baix Camp perquè ja tenen la nuclear. Doncs així que posem-hi ganes, convencem els nostres jovens i mentalitzem-nos quin país volem deixar pels nostres nets i pels nostres fills. Aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Quin país volem deixar? I la pregunta que s'han de fer els polítics, com volen fer un país nou sense territori? Moltes gràcies, Pere. A continuació, donem pas a la Marí, de Xarxa Sud, que parlarà a continuació. Bon dia a tothom. Xarxa Sud està present de nou a Reus. Aquesta vegada per dir prou al model de massificació eòlica que ens volen imposar i que torna a agredir les terres del sud. Se sent? No se sent? Què puc fer? Així? Bon dia a tothom. Millor així? Xarxa Sud està present de nou a Reus. Aquesta vegada per dir prou al model de massificació eòlica que ens volen imposar i que torna a agredir les terres del sud de Catalunya, degradant-les encara més. El territori no està mancant d'agressions. 60 pedreres, mala gestió de l'aigua, macroabocadors, macroincineradores, concentració de parcs eòlics, un projecte de casino, Barcelona World, que no està a Barcelona i que de moment només ha servit per iniciar la degradació d'un cinturó verd pròxim a la costa, ficant 120 milions d'euros de diners públics a les butxaques de la Caixa. Una refineria de petroli i unes indústries químiques que van ser la gran aposta política dels dirigents franquistes als anys 60, que van anar consolidant-se sense seguir cap criteri ecològic ni urbanístic i que ha comportat al llarg dels anys la contaminació de l'aquífer, la contaminació continuada de l'aire, la contaminació marítima associada a la seva gestió i a l'espoli de l'aigua de l'Ebre. I com que no en teníem prou, van arribar les centrals nuclears, que més enllà de donar-nos un ensurt de tant en tant, tenen la vara de vendre's ara com energia verda. Molts us preguntareu què és Xarxa Sud, qui és Xarxa Sud? Xarxa Sud agrupa associacions, entitats que estem aquí, grups no governamentals, persones particulars de les comarques del sud de Catalunya. Xarxa Sud vol funcionar com una eina de solidaritat entre les organitzacions mediambientals, compartint recursos, idees i bones pràctiques.
I ara què toca, que estem aquí de nou? Ara toca fer front a una il·lusió de canvi de tarannà polític. Ara tothom defensa el medi ambient fent promoció de les energies renovables. Tothom vol ser pioner sense explicar que tot acabarà sent un negoci que enriquirà els de sempre i trinxant el territori, el nostre territori, amb una massificació eòlica i fotovoltaica descontrolada. Per això estem aquí, per posar en evidència que o la voluntat política és una altra o el poble acabarà fent una altra política. Que s'ha acabat això de degradar el territori, de fomentar el despoblament del sud del nostre país i de menystenir els que hem optat per quedar-nos a viure aquí, els que han decidit viure de la terra o del turisme rural. Que ja n'hi ha prou que en un despatx de Barcelona o de Madrid o de Brussel·les agafi un mapa i dibuixi un filat de molins sense escoltar les veus dels territoris que els han de patir, fent malbé la nostra fauna i el nostre paisatge, i especulant i enriquint-se amb el que és un dret essencial. Aquest decret llei 16/2019, aquest decret de la discòrdia, liberalitza el sòl, afavoreix la instal·lació de grans centrals industrials eòliques i fotovoltaiques, sense disposar de planificació territorial, ni d'avaluació estratègica, ni de criteris clars i transparents. I el que ningú en parla, ens abocarà línies d'alta tensió per tot arreu. Però encara hi ha una cosa molt més greu que tot això. Ens priva de sobirania. La proposta del territori és clara. Cal la derogació i posterior reforma del decret llei 16/2019. L'elaboració d'una planificació territorial estratègica, la declaració d'una moratòria de tots els projectes actualment en tramitació. Cal criteris clars i suficients sobre el que han de compartir els projectes de centrals industrials, eòliques i fotovoltaiques, per evitar impactes negatius greus. Cal un model de transició energètica de gestió pública, distribuïda amb la participació del territori i que repercuteixi en el territori. Cal estimular l'autoproducció d'energia renovable per aconseguir llars i empreses, institucions públiques autosuficients. Cal que la instal·lació de qualsevol central energètica s'ubiqui preferentment en espais ja urbanitzats, en espais degradats, no en espais naturals. Perquè no hi ha alternativa. Des de Xarxa Sud demanem a tots els alcaldes i alcaldesses, a totes les persones que representen el poble, que assumeixin la seva responsabilitat, defensant el territori al costat de la gent que els ha escollit. I on són els alcaldes? Avui havíem convocat tots els alcaldes del Baix Camp, de l'Alt Camp. Han vingut alguns alcaldes, potser? Que aixequin el dit. Bueno, els alcaldes no han vingut. Però hi ha molts alcaldes que tenen clar que el camí que proposa, que es proposa, no pot ser aquest, perquè es fa d'esquena al territori i a la seva gent. Pel territori i amb el territori. Anem tots a una i que ningú quedi enrere. Que quedi clar. Energia renovable sí, massificació no. Visca la terra. Gràcies. Moltes gràcies. A continuació parlaran la Sílvia i el Fermí de la plataforma Territori Sostenible del Camp. Endavant. Hola, bon dia. Una vegada més el territori es veu amenaçat i la gent ens n'assabentem de forma accidental, ens ho comenten els amics, ens ho diuen alguns grups i decidim organitzar-nos. L'organització és la base de tot. I el problema rau, o la beneficència rau, en que Europa es planteja uns objectius per l'any 2030 que suposa que el 35% aproximadament de l'energia que consumim ha de ser energia renovable.
i com estem acostumats, els nostres polítics no fan la feina. Van tard i van malament, i decideixen tirar pel dret i aconseguir aquesta energia a costa de la massificació. El decret llei 16/2009 no és res més que barra lliure per les grans empreses, barra lliure per destruir el territori, construir grans plataformes, grans centres d'energia eòlica, d'energia solar, sense tenir en compte ni el territori ni la gent que hi viu. I què és el que volem des d'aquestes plataformes que ens estem començant a organitzar al Camp, Baix Camp, Conca de Barberà, Terres del Gaià? Volem que aquesta llei es derogui i que es faci una llei que contempli un sistema energètic descentralitzat, on les energies renovables siguin de proximitat. No es poden produir coses tan absurdes com que en petits poblets volen ficar macrocentrals de 600, 700 hectàrees, quan per donar tota l'electricitat... Sí? Val. No es poden donar, com us deia, que petits poblets es vulguin ficar macrocentrals de 500, 600, 700 hectàrees, quan tot aquell municipi i els seus voltants, amb 15, 20, 30 hectàrees d'energia solar, foren autosuficients. L'energia s'ha de produir prop d'on se consumeix. No podem ser Tarragona el gran productor d'energia elèctrica pel cinturó industrial de Barcelona i per exportar-la. Hi ha una cosa que se'n diu sobirania energètica. Els pobles, els ajuntaments, les persones han de poder decidir quanta energia volen ficar i on la volen ficar. S'ha d'afavorir l'autoconsum i que cada poble o cada col·lectiu o mancomunitat de pobles pugui tenir les seves petites centrals que produeixin allò que consumeixen. A la província de Tarragona, ara, a l'últim cop que ho hem mirat, hi han planificades, a més de la barbaritat de centrals i de molins elèctrics, hi ha en planificació 3.200 hectàrees de plaques solars. 3.200 hectàrees que, pels que no som del camp agrícola, si ho fiquem en camps de futbol, són gairebé 5.000 camps de futbol del Barça. Us imagineu aquesta extensió? No seran centrals solars, sinó seran mars solars, oceans solars. Suposaran una transformació per tot el territori. I davant d'això hem de tenir una triple estratègia, una estratègia reactiva. Hem de sortir, ens hem de manifestar, i us diran que això no serveix per res. Ho sentirem a dir als mitjans que som terroristes, insolidaris, o aquesta terminologia. I us llegiré un petit fragment que vaig trobar ahir, un document de la Universitat de Barcelona, que fa referència a l'any 1990, que molts de vosaltres hi éreu. Jo en aquella època tenia 26 anys. El govern de la Generalitat va aprovar el Pla Director de Gestió de Residus Industrials. I gràcies a l'acció popular, l'any 1991, el pla va ser retirat. Per què? Per la mobilització popular sorgida de forma espontània i formada per col·lectius professionals liberals. La major part de la població dels municipis afectats s'hi va adherir amb el suport de col·lectius locals, ciutadans, ajuntaments, col·lectius ecologistes d'àmbit català i d'àmbit nacional. Aquí està la nostra força i aquesta és la seva por, que ens unim i que informem. Hem de tenir aquesta estratègia reactiva, també hem de tenir una estratègia comunicativa, hem de dir el que fem. I ja ho sabem els que van viure el 1990, on només hi havia TV3, el diari Avui, La Vanguardia, El País i El Periódico. Ens titllaven de poc més que delinqüents perquè defensàvem la terra. Avui en dia tenim les xarxes socials que ens permeten donar una informació molt més subjectiva i que pot arribar d'una forma molt més horitzontal a tothom. I també no podem oblidar l'acció política. Hem d'exigir als nostres polítics que se facin càrrec de les nostres reivindicacions. Hem d'aconseguir acords, acords de màxims, no com alguns preacords que estan fent algunes forces polítiques que són de mínims i que es planteixen alguna derogació, i pel darrere el conseller Damià Calvet, conseller de Sostenibilitat, va dient que res de derogacions, que res de moratòries, que això es farà i es farà com diuen ells. Amb aquesta gent els hi hem d'ensenyar què vol dir la paraula democràcia. Democràcia vol dir que el poder està en el poble. El poble fica una papereta a les urnes, però mana el poble. Al segle XVIII, quan va aparèixer l'absolutisme, quan va aparèixer el despotisme il·lustrat, feien servir allò de tot per al poble, però sense el poble. Però no estem al segle XVIII, estem al segle XXI, i el poble ha de ser escoltat
i ha de ser respectat. I nosaltres som aquí per això. Visca la terra! Ens han dit masses vegades que el nostre territori és lleig, que només serveix per ficar-hi infraestructures i que no serveix massa per a res més. I moltes persones ens ho hem acabat creient. Doncs els hi hem de dir que no tenen raó i que no és així. El territori es torna a veure amenaçat i des de la plataforma Territori Sostenible del Camp fem una crida a la crítica i a la mobilització. Informem-nos, parlem sobre el tema, preguntem, sortim al carrer. No podem quedar-nos de braços plegats mirant com altra vegada hi ha qui intenta aprofitar-se del territori i de totes nosaltres. Ja n'hi ha prou. Per tot això, volem treballar per un model energètic renovable, sostenible, participatiu i sobirà, amb què el benestar del territori i de les persones estigui per damunt de tot. Un model que aposti per utilitzar espais ja transformats per la implantació d'energies renovables, com grans aparcaments, sostres de teulades de naus industrials i altres edificacions. Demanem a les administracions locals i comarcals que facin pinya en la defensa del territori i que defensin un model energètic just i sostenible. No us ensegueu amb el que pot semblar una bona aportació econòmica momentània. Tot això és pa per avui i gana per demà. També demanem a la Generalitat de Catalunya que reflexioni, cobri els ulls, que derogui el decret 16/2019 i se centri en les necessitats energètiques de cada zona, comptant amb la ciutadania i respectant l'entorn, per sobre de tot. Per acabar, volem donar les gràcies a GPEC i Unió de Pagesos per organitzar aquest acte i a totes vosaltres per estar avui aquí. Esperem que la propera vegada siguem moltes més. Salts al poble, salva el poble! Gràcies a tothom els que heu pujat a parlar. A continuació, llegirem un resum del manifest per un model energètic sostenible a Catalunya. Us recordem que aquest manifest està penjat, el podeu trobar a gpec.cat/campanyes/massificació-renovables. Qui no ho hagi fet encara, el pot signar. Es pot signar des de nivell personal, tant com a entitat o plataformes, d'acord? On està? Manifest per un model energètic sostenible a Catalunya. Demanem un altre model d'implantació de les energies renovables que sigui participatiu, sostenible, respectuós amb els espais naturals, la biodiversitat, els paisatges, el patrimoni cultural i els espais agraris. Arran de l'aprovació, el novembre de 2019, del Decret Llei 16/2019, de 26 de novembre, de mesures urgents per l'emergència climàtica i l'impuls a les energies renovables, s'ha iniciat una acceleració en la tramitació de projectes de centrals eòliques i fotovoltaiques, que estan afectant molt negativament i posant en greu perill el futur de molts espais naturals de gran importància ecològica, històrica i importants pel futur d'una agricultura de qualitat i per la conservació de la biodiversitat. A més, s'està afectant molt severament la qualitat de vida i el futur de la gent que viu al món rural. Aquest decret llei s'està aplicant de forma autoritària, generant una gran indefensió dels territoris afectats. A Catalunya, a hores d'ara, s'estan tramitant centenars de projectes que afectaran a molts milers d'hectàrees. Bona part de les nostres muntanyes tenen projectes de centrals eòliques i milers d'hectàrees de plana estan afectades per projectes fotovoltaics. També s'han presentat els primers projectes de centrals eòliques marines. Aquestes centrals, junt amb les infraestructures i obres que caldria portar a terme, provocaran una transformació sense precedents del paisatge de Catalunya i uns gravíssims impactes ambientals i socioeconòmics al món rural, de conseqüències imprevisibles.
La concentració de projectes de producció energètica en zones rurals poc poblades, on el terreny és més barat per les empreses elèctriques, compromet els projectes de desenvolupament basats en la valorització dels productes de la terra i en el turisme de qualitat, que són el futur de molts territoris. A més, no resol cap de les problemàtiques del món rural: envelliment de la població, manca de relleu generacional a l'agricultura, manca de serveis i despoblament. La instal·lació d'aquestes centrals energètiques, a més, no deixa riquesa, no crea ocupació i no fixa la gent al territori ni n'atrau de nova. A Catalunya, lluny de frenar i ordenar aquesta situació, s'està facilitant que siguin les empreses promotores les que marquin les regles del joc. S'està permetent que siguin les empreses les que decideixin els indrets on ubicar els seus projectes, sense importar els greus impactes que provocaran, i fins i tot que siguin les empreses les que decideixin el futur de l'activitat agrària i del turisme rural en molts pobles del nostre país. Actualment, a Catalunya tenim 29.372 hectàrees de polígons industrials, de les quals 13.201 es troben a l'àrea metropolitana de Barcelona. En aquests polígons hi trobem milions de metres quadrats de teulades... de teulades industrials aptes per acollir instal·lacions de producció fotovoltaica. També tenim milers d'hectàrees de baix interès ambiental, paisatgístic, agrícola i cultural, lligades a actuals infraestructures, a vies de comunicacions, a zones industrials, a zones d'activitat portuària o a zones periurbanes degradades, on hi trobem un gran potencial de producció energètica. Lluny de complir els dictàmens de la Llei 16/2019, la totalitat de centrals d'energies renovables que s'estan tramitant, exceptuant les d'autoconsum, s'ubiquen fora d'aquests polígons industrials i de les zones periurbanes degradades, perseguint un sol objectiu: aconseguir terrenys més barats per reduir despeses i augmentar els beneficis, a costa de crear uns impactes ambientals i socials que poc preocupen a les empreses energètiques. Davant d'aquesta greu i insostenible situació, demanem als partits polítics i al Govern de la Generalitat la derogació del Decret Llei 16/2019. També demanem la paralització immediata de la tramitació de tots els projectes de renovables, excepte els projectes d'autoconsum i els d'iniciativa pública o privada que es basin en la sostenibilitat i aprofitin el sòl urbà o industrial o les seves edificacions. La redacció i aprovació d'un pla d'implantació de les energies renovables que permeti una transició energètica real, basada en les renovables, i que segueixi el model d'energia distribuïda, on l'energia es produeixi a prop dels llocs de consum i situant les centrals productores d'energia en els polígons industrials, en zones periurbanes degradades, de baix valor ambiental i agrari, en zones de concentració d'infraestructures, en zones d'activitat portuària, utilitzant sostres urbans, etc. Un cop aprovat el Pla de Transició Energètica, cal implementar la transparència en la tramitació dels projectes de centrals energètiques. I per últim, cal redactar un nou Pla de l'Energia de Catalunya. Aquest manifest està promogut des d'Ecologistes de Catalunya. Com us he dit, us animem a signar-lo a gpec.cat/campanyes/massificació-renovables. Moltes gràcies a tothom per venir, però no marxeu encara, perquè a continuació procedirem a fer un acte simbòlic on estriparem el Decret Llei 16/2019. Gràcies per venir.